Sou una gent molt curiosa, per no dir gent estranya. Jordi Creus, bona tarda. Hola, bona tarda. No sé si estàs en molts grups de WhatsApp, tu. Déu-n'hi-do, més dels que voldria, sí. Que sí, que en general sempre són massa? Sempre són massa, sí, n'hi ha alguns de més interessants i alguns altres de menys. Saps què seria interessant? Que hagués existit molt abans tot això de la comunicació i haguéssim pogut saber al llarg de la història quins grups haguessin fet gent, no? Clar. Pintors, no sé, dictadors... Sí, potser la Brimvillers, que en parlàvem l'altre dia, la Madeleine de Brimvillers, que enverinava la gent, hauria fet algun grup de cicuta, o algun grup de vidriol, o algun grup de... Arsènic 2.0. Els compis de l'arsènic. Jo estic en un grup que es diu ¿Puede venir este perrito? De què vam? Doncs, bàsicament, som un grup de persones que ens coneixem, que som amics, que quedem, home, però, a només més a faltaria, més... si sou gent desconeguda, clar, però, a més, llavors, ¿puede venir este perrito? A la que veiem un gos li fem una foto i llavors es pregunta ¿puede venir este perrito? Ah, us envieu fotos de perretes? Sí. Perquè us agraden molt els gossets. Sí. I ja està? No, i a part, vull dir, serveix com a canal de comunicació, però quan algú veu un gos o alguna cosa susceptible de ser llamada perrito, poden ser cabres, poden ser gats, poden ser, no sé, altres persones que veiem pel carrer. Frankfurt, no? Perrito caliente. També, ¿puede venir este perrito? Bratwurst. Doncs molt bé, moltes gràcies per existir a totes i a tots. Sou gent que tinc molta il·lusió de conèixer-us, de veritat. No em feu gens de por, no. Tots vosaltres. Ai. Però descobrim cada dia moltes coses a l'Estat de Gràcia, gràcies a vosaltres i a la gent que passa per aquí. Això és com una universitat oberta, abans parlàvem d'això, d'aprendre. Doncs aquí aprenem moltíssim. I ho fem cada setmana, per exemple, amb el Jordi Creus, editor de la revista Sapiens. I amb aquesta música ja sempre tinc un punt de curiositat i de por. És que avui ve una mica de fact-checker, saps? Una mica de detectiu de la història. Sí, és que avui volia parlar dels oblits del Real Madrid o dels forats negres de la història del Real Madrid. Forat negre, això estem parlant de Castor, Florentino Pérez. Forat negre, no, Bueno, negoci i Florentino són sinònims, això ho hem de tenir clar, i si l'han vist aquesta setmana també al Parlament de Catalunya haurem vist que no li agrada que el tractin com a una persona normal, que és com s'ha de tractar tothom. No ha quedat massa content. No. Però jo, en realitat, el que venia era parlar d'uns forats negres diferents. Venia a parlar d'uns forats negres històrics, de personatges lligats a la història del Real Madrid que han estat silenciats i amagats pels responsables del club durant molts anys. No en tinc ni idea del que estàs parlant. O sigui, pensava que tot era clar i diàfan en qüestió. No és tan blanc com la samarreta. Hi ha coses més negres. Però estem parlant de Bernabéu, per exemple? És un personatge fosc? És un personatge amb obscuritats que hem de descobrir avui? No. És un personatge fosc i jo crec que n'hauríem de parlar algun dia, i sobretot de la seva cara més fosca. També té una cara d'èxit, o sigui, va guanyar 6 Copes d'Europa, això no ho podem amagar, però té una cara fosca. Jo avui venia a parlar de... Efectivament, té relació amb Bernabéu, perquè moltes vegades la història oficial del club, del Real Madrid, sembla que neix en Bernabéu. Però abans de Bernabéu hi ha una història certament interessant, és una història rica, però aquesta història, moltes parts d'aquesta història està amagada des del mateix club. Jo, si vols, et puc posar un parell d'exemples. Però, clar, per saber la realitat oficial hauríem d'anar al web oficial del Real Madrid. A veure. realmadrid.com, perquè ho diuen a mena final, perquè no saben dir la M. .com. Anem a El Club, història. No Val, sé. som-hi. Presidente, suposo, perquè si està parlant de Bernabéu, anem a Presidentes. Aquí. El Val, primer ho tinc. que hi surt, quin és? Mira, surt, el primer es diu Julián Palacios, Sí. y diu: Palacios fundó el Madrid Fútbol Club en 1900, aunque no de manera oficial. Sus componentes lo tenían como un simple divertimento. Había más preocupación por dar patadas a una pelota que por los legalismos de un deporte que se encontraba en su fase embrionaria. Además de dirigirlo, Julián Palacios fue el primer capitán y el primer delantero centro de aquel equipo. En 1902 dejó la presidencia pasando a manos de Juan Padrós, quien se encargaría de dar oficialidad a la entidad. Aquí... Sí, moment, no parlis sobre l'himne, moment, Vols fer el favor d'aixecar-te? Tots de peu. L'himne del centenari. Va, ja està, prou. Ja pots posar... M'agrada molt això que el fundador era president, primer capità i davanter centre. Sí, això és una cosa habitual, això és una cosa molt normal. Però jo us faré una pregunta. Quan es va fer el centenari, que Plácido Domingo va cantar l'himne del centenari, a la primera etapa de Florentino Pérez, quan diu el Real Madrid que celebra el centenari? No me'n recordo. 2002. Per tant, què vol dir? 1902. Que es va fundar el 1902. No el 1900, Sí, aquesta era molt com fàcil. quan hi havia Palacios. Perquè qui és el president del 1902? No és Palacios, és Joan Padrós.
Joan. Joan. Aquí posa Juan. Sí, aquí posa Juan, però en realitat ell és un català de Barcelona, és nascut al carrer d'en Bot número 7, al costat de la plaça Vila de Madrid, i no ha estat mai reconegut com a president del Real Madrid, segons diu, com a primer president i com a fundador del Real Madrid, segons diuen males llengües, a causa del seu origen català. I el segon president va ser el seu germà Carles Padrós, que també va ser president, com dic, segon president del club. A mi em va explicar la seva neta, la neta de Carles Padrós, que es diu Carmen Igual Padrós, va explicar unes coses sobre el Real Madrid i el seu avi que m'agradaria que les sentíssiu. Quan el meu avi va morir l'any 1950, ningú del Real Madrid va venir a l'enterrament. No van enviar ni una corona de flors, ni tampoc es va fer un minut de silenci. Santiago Bernabéu no va tenir mai cap detall amb els Padrós, mai. Ni un sol comentari. La família Padrós és com si no existís pel Real Madrid. No m'ho puc explicar. No ens van convidar a la llotja ni el dia que se celebraven els 100 anys. Què està passant aquí? Bueno, Va, comencem pel començament. Qui era Joan i Carles Padrós? doncs mira, eren dos dels nous fills de Timoteu Padrós i de Paula Rubió, una família de comerciants tèxtils que regentaven una botiga de teles a Barcelona. Sí. El Joan va néixer el desembre de l'any 1869, el seu germà va néixer un any després, i al 1876 la família es va desplaçar a Madrid, on van obrir, doncs, lògicament, també una botiga de teles que li van dir el Capricho, que va arribar a ser molt famosa, que és el lloc on els germans Padrós van passar la seva infantesa i la seva adolescència. Fins que l'any 1901 va morir el pare i els dos germans, Carles i Joan, van ser els gerents d'aquest negoci i es van dedicar, doncs, a compaginar la feina, el negoci de teles, amb la seva gran passió, que era el futbol. I on van descobrir el futbol? A Madrid no. No, a Madrid no. Perquè es movien pel món, per Anglaterra. Ells van anar a Anglaterra, ells es movien molt a causa de la feina, i a Anglaterra, després d'una estada, es van enamorar, van veure el futbol, se'n van enamorar, i a més, el Joan, a causa de la seva feina, anava molt a Anglaterra i allà comprava, doncs, les botes reglamentàries, les pilotes reglamentàries, les xarxes per les porteries. Home, havia de ser un moment molt emocionant, no? Molt, de dir, estem portant tot això aquí per primer cop. Clar, i tu pensa, aquests senyors que anaven, dos senyors alts, prims, que passaven dels 30 anys, amb unes barbes llargues, amb barret de copa, amb levita, que anaven allà al costat de Moncloa, es treien la roba, es posaven pantalons curts i començaven a perseguir una pilota. Clar, la gent es pensava que eren uns ximples, uns veritables animals. És així. I com creen el Real Madrid? Doncs mira, el dia 6 de març de 1902, els Padrós convoquen una reunió a la rebotiga del Capricho, a la seva botiga de teles. Volien crear un club de futbol i proposen un nom per a l'entitat, que és el Madrid Futbol Club. Unanimitat absoluta dels assistents, i en aquella mateixa reunió es va fixar la quota dels socis, el color de l'equip, que no sempre ha sigut tot blanc. És color blanc, però amb pantalons i mitjons de color blau, com feia l'equip de futbol anglès del Corinthians, que era un equip molt important en aquella època, i li copien l'equipació. També es va triar Perdona, el Corinthians anava de blanc? El Corinthians anava de blanc i fosc, pantalons i mitges. Val. I el Madrid va copiar. Sempre m'ha semblat molt curiós que el Madrid vagi de blanc, perquè tampoc és el més habitual en el món del futbol. El més habitual són les ratlles, no? Sí, al principi segurament era més fàcil tenir samarretes d'un color, és que no pas samarretes de diversos colors. Però el Madrid, de fet, comença anant amb dos colors, amb fosc i amb blanc a la samarreta, però després passa a ser només de color blanc. Però en aquesta reunió que us deia es va triar també el president, que a més serà jugador i serà el capità de l'equip, que és Joan Padrós. I llavors el dia 22 d'abril, és a dir, un mes després, s'aproven els estatuts de l'entitat i és el dia que oficialment neix el Real Madrid, 22 d'abril de l'any 1902. D'acord. I llavors quants anys va ser president, Joan Padrós? Poc temps. Des de la seva fundació fins al finals de gener de l'any 1900. Però llavors, perdona, això no em quadra. Llavors per què el Madrid diu que el president és Juan Palacios? Vull dir que el fundador és Juan Palacios. Ells diuen que és Julián Palacios perquè abans, o sigui, ells et diuen, ja jugaven a futbol abans. Nosaltres ja jugàvem a futbol, el que passa que no ho teníem legal. Però ell ja jugava a futbol, ja tenia un equip de futbol que no era legal. Cony, però el dia que s'aproven els estatuts és el 22 d'abril de 1902. I el president és Joan Padrós, no és el Palacios. I, de fet, van celebrar el centenari el 2002, per tant... I celebren el centenari equivocadament, perquè el celebren el 6 de març en lloc del 22 d'abril, però no ve d'una ja. O sigui, no ve d'una amb aquest desgavell que hi ha amb tot el tema dels germans Padrós. Però llavors els germans Padrós no apareixen enlloc? Els germans Padrós apareixen al llibre del centenari pràcticament citats de manera tangencial, com si passessin per allà. I tu, per què creus que realment s'amaga per catalans? Hi ha moltes veus que diuen que si haguessin nascut a Cuenca no se'ls hi faria això.
I són els únics catalans, diguem-ne, de tota la plantilla de presidents. Del Real Madrid, sí. Sí. Clar, bueno, sí. I llavors deies, des de la seva fundació, és president Joan Pedrós fins... És fins al 1904 que el substitueix el seu germà Carles. Per què? Què va passar? Hi va haver uns problemes al si de l'entitat, ell ho va deixar, i de fet va deixar el Real Madrid, el seu germà el va substituir, i el seu germà va ser president en diferents èpoques, i va estar molt més implicat el Carles Pedrós que el Joan. I quan es van oblidar de Pedrós? A partir de quan? Mira, hi ha algun moment que el reivindiquen i després deixen de reivindicar-lo? De seguida s'obliden dels germans Pedrós, segons deia la neta de Carles Pedrós. Jo, de fet, vaig parlar fa uns anys amb un personatge molt important, que és Ángel Bahamonde, que és un catedràtic d'història d'una universitat de Madrid, que és una persona que coneix molt bé la història del Real Madrid. I què diuen? I ell diu que ell ratifica que la història del Real Madrid oficial comença en Bernabéu, però que els anys més interessants de la història del club són els anys de Joan i sobretot de Carles Pedrós, on es prenen unes iniciatives que realment per a un historiador són clau, i en canvi el Real Madrid doncs, no les té en compte. Perquè la presidència de Bernabéu comença l'any 43. Sí, l'any 43. I és quan el Real Madrid, és quan el Real Madrid es fa un club realment importantíssim, guanyant 6 Copes d'Europa. Tornem a mirar el web per mirar aviam si hi ha més coses ocultes. El web del Real Madrid, 3 anys del club que no acaben de... Clar, perquè, passem, diguem-ne, Rafael Sánchez Guerra va ser el president del 35 al 36 i llavors fa un salt a Adolfo Meléndez, que és president del 39 al 40. Però, clar, aquí falta algú. Hi ha 3 anys de la història del Real Madrid que s'han esborrat. Es van suspendre com a club, potser? No es van suspendre com a club, però jo us diria una cosa. Us diria que anéssiu al Museu del Real Madrid i miréssiu si podeu trobar algun testimoni d'aquella època, i no el trobareu. Us diria que truquéssiu, ho podríem haver fet, al Centre de Patrimoni Històric del club, preguntant per això, i us diran que si parleu d'aquella època no us contestaran. I si truqueu, coses que jo he fet totes 3 que us dic ara, si truqueu al gabinet de comunicació del club preguntant per aquella època, també us diran que no existeix. Això és tot el que has fet tu? Això és tot el que he fet jo. Però aleshores, si anem al web, tampoc existeix. Què vol dir? Que no hi havia presidents durant els anys de la Guerra Civil? I tant que hi havia presidents, i tant que n'hi va haver. N'hi va haver 2, i tots 2 tenen noms i cognoms. Juan José Vallejo i Antonio Ortega Gutiérrez, el 9è i el 10è president del club. Llavors, quin és el problema? Per què els volen ocultar? Perquè Ortega, l'un i l'altre, el primer, Juan José Vallejo, era el president de la Federació Deportiva Obrera, que eren comunistes, i el segon, Antonio Ortega Gutiérrez, és un home que és coronel de l'exèrcit i que és militant del Partit Comunista d'Espanya. Julián García Candau, que és una altra persona, un periodista que coneix molt bé la història del Real Madrid, diu que no han volgut... el Real Madrid no recorda Ortega per la raó de que era comunista. I malgrat tots els avisos que se'ls han donat, no ho han volgut fer mai, precisament per la ideologia d'Ortega. El titular, si vol ser una mica escandalós, és bastant fàcil del que ens estàs explicant. Una altra cosa és que potser és tendenciós, o potser no tant, és a dir, oculten fundador per català i oculten presidents per comunistes. Sí, és així. D'acord. El Madrid encara no és reial, el títol de reial li dona el fons 13 l'any 1920? Sí, li dona l'any 1920, per això poden començar a lluir la corona al seu escut precisament en aquell any, però amb l'arribada de la República perden la condició de reial i perden també l'escut i se'ls afegeix una franja morada republicana a l'escut, casualment també o curiosament, que encara mantenen avui, perquè malgrat amb la dictadura no la van perdre, perquè la franja morada també era el color de Castella. Aleshores, Antonio Ortega Gutiérrez doncs, era un home que tenia una visió molt romàntica de l'esport, era un home que creia que l'esport havia de ser amateur, ell deia, i recordo una entrevista que jo vaig llegir amb ell al Blanco i Negro, en una revista que es deia Blanco i Negro del novembre de l'any 1938, on deia que el futbol del futur no es comercialitzarà mai amb les fitxes dels jugadors. No es pagarà pels grans jugadors. Que maco. Sinó que la joventut el que farà és jugar a futbol pel propi esport. Sí, clar, a mi m'agrada molt aquesta idea, però s'ha de reconèixer que no la va encertar gaire i que com a futuròleg, doncs la veritat és que un 0, no? Perquè no... I el van acabar executant, no? Sí, aquesta entrevista que jo deia era de novembre de l'any 1938 i uns mesos després trobem a Ortega Gutiérrez al port d'Alacant amb un moment molt dramàtic de la història d'Espanya, no? Que és quan hi ha milers i milers de persones al port d'Alacant intentant fugir amb vaixells que no arriben mai. Ell és un,
com que no arriben els vaixells, són capturats per l'exèrcit franquista. Ell és un cap militar molt important. Sabem que el van tancar al camp de concentració dels ametllers en unes condicions inhumanes i després va ser traslladat al castell de Santa Bàrbara d'Alacant, on se li va fer un consell de guerra que va acabar doncs, amb la seva sentència de mort. Va ser executat el 15 de juliol de l'any 1939. Per tant, si el Barça té un president màrtir, que és Josep Sunyol, assassinat pel franquisme, el Real Madrid també el té. Però el Real Madrid no sol no el reconeix, sinó que l'amaga. Déu-n'hi-do. Avui la història, en aquest cas història oculta, que ens explica Jordi Creus, del Real Madrid i aquestes parts fosques. Com sempre, moltíssimes gràcies. I la setmana que ve, Bernabéu.